L'Institut Valencià de la Joventut desenvolupa un programa anomenat M'importa educar amb valors, la finalitat del qual és fer visible la gent jove implicada, és a dir, aquella que fa coses per canviar el món. Aquest programa de compromís amb els valors ofereix ferramentes per poder fer-ho. Davant els diferents conflictes arreu del món, s'està generant un desplaçament forçat de les persones, des de la guerra síria i els conflictes oblidats d'Àfrica, fins a la censura de la llibertat d'expressió i la persecució de les persones del col·lectiu LGBTI per la seva orientació sexual i la identitat de gènere. Per complementar la guia i l'exposició d'Amb les refugiades, us proposem desenvolupar en els vostres centres d'informació juvenil, en els casals joves, en els instituts o en qualsevol espai jove, aquesta dinàmica de roleplay, amb la qual el jove experimentarà de primera persona què és ser una persona refugiada. Bon dia a tots! Avui l'equip de Xarxa Jove estem a l'institut perquè anem a fer-vos una dinàmica, un joc de role-playing. Aquesta activitat està basada en les exposicions d'Amb les refugiades. Només això, que impliqueu-vos, vos ho passareu bé. Teniu les motxilles així? Pues agafeu-les i si voleu anem a cavallar. Vamos a coger tres objetos imprescindibles para el viaje. Solo tres. Abandonaremos las mochilas aquí. ¡Ya! ¡Venga, rápido! Solo tres objetos por familia. No pierdan ese pasaporte. Atención, silencio todo el mundo. Escuchen atentamente. Les habla Roberto Alcaza, sargento de la Unidad Especial del Ejército. Se disponen todos ustedes a abandonar el país. Viajen lo más ligeros de equipaje posible. No se separen de sus familias. De lo contrario, no podemos garantizar ni su seguridad ni su llegada a su destino. Sigan estrictamente las instrucciones de los otros miembros del Ejército. ¿No tenéis un pasaporte? ¿No tenéis una tarjeta de identidad? ¿Cojones, que os han dado algo, no? Sí. ¿Cuándo os han dado un pasaporte? ¿Sí? ¿El papel? ¿El papel? ¿El papel? ¿El papel? ¿El papel? ¿Sí? ¿El papel? ¿Qué tengo? Tirará. ¿Quién es la ciega? ¡Ella! Yo sí, ¿qué aquí está ciega? ¿Madre? Yo. ¡Silencio! ¡No la puedo que les pregunte! ¿Hija? Ella que está ciega. ¡Pasad! ¡Qué susto! Venga, para fuera. Vos estic escoltant parlar! Ahora está en silencio, no sou ningú, no teniu veu!
Vinga. Vale, passeu. Teniu que anar al control. Parece que está todo. Vale. A ver, por favor, no grabe tanto, que estamos trabajando. Champú de otro de cada que da algo en tenazo. Sí, amor, espérate. Ahí no se entiende nada. Escribe bien. Atrás, atrás todo el mundo, familia, atrás, atrás, listo, atrás. Estaràs bé en esta part? No. Que te pega molt el sol? Sí, molt de rato, però no està molt de rato. Ara la motiu és molt. Algú, és d'algú que suete d'aquest, entrepó? Ah, que usa l'ombra, que usa l'ombra millor. Voleu una miqueta d'aigua? Aigua? Sí, sí. Aneu passant els bolis, vale? Jo no. Però res, jo aixina molt, molt ràpidament, perquè jo estava un poc en el pas intermig i això sí que m'agradaria, a part de que ja sé que heu omplit la... un poc l'avaluacioneta i que heu comentat un poc com fóssiu sentit, però sí que m'agradaria molt ràpidament, perquè tampoc tenim molt de temps, un poquet vivències, un poquet què vos ha aparegut, com vos heu sentit, algo que hagi passat, algo que vos hagi llamat especialment, alguna cosa... Algo que no vos hagi aparegut bé... Tot correcte, tot normal, el tracte segur del correcte... Heu viscut situacions justes? A part de l'agobi, alguna cosa més? ¿Vos voy a sentir bien el tracte? No, no. ¿Penseu que hay algún que le pudo agradar que el tracte en ahí sí? No. Yo vos volver a recordar unas paraules que vos he dit molt, que son silenci, ¿no? Una era silenci, la otra que vos diga, no teniu qué. No sou. ¿Por qué vos he dit això, una altra cosa? Porque heu de tindre veu. Y la vostra veu importa. Y d'això depèn el futur de moltes persones. Penseu, alceu la veu. Jo vull demanar un fort aplaudiment als meus companys i companyes de Xarxa.